La interconnexió elèctrica entre França i Espanya. Un projecte innovador, amb una tecnologia única, pioner al món. Vuit quilòmetres de túnel per connectar França i Espanya per sota els Pirineus. Un projecte fruit d'acords amb el territori i amb un fort compromís mediambiental. Un documental on els directors del projecte, Lluís Pinós i Yves Tacó, fan un recorregut pel territori per explicar el projecte.